aquest matí jo els he triat aquest matí. Deixa'm dir el nom primer. La Josepa Rivera Vallès. Ah. Ja n'hi havia algun altre que també hi tenia els dos cognoms, eh? Felicitat, Rafael, que és un dels que ho he vist. doncs aquest matí quan he pensat que m'agradaria llegir coses que hagués escrit aquest any. Perquè com que l'altre any ens vam veure, ja coneixíeu moltes coses més. I de passada n'he escrit dos. El primer llegiré ara. I com que sembla ser que som molta colla, que estem indignats, pues es diu així, indignat. Perquè jo quan escric poemes sempre estic indignada. Sempre. Sempre hi ha algú que m'indigna. Alguna vegada hi ha coses que estic, no? Però... Indignar-se. Quan t'indignes sola, no tens raó. Quan veiem justícies i injustícies que passem i que fem, que ens infringim mútuament i refem cada un, no té valor que demanis comptes? No és important parlar-ne? Tenir-ho en compte, consensuar-ho, corregir-ho si cal. A què ens porta tenir opinió i la paraula? Quin efecte porta l'esclat incessant d'unes reflexions poètiques? Indignats, estem segurament totes i tots, poetes que endrecem paraules. Neguits, que ens revolten consciències. Indignats, sense la força d'una comunitat que brilli. Som també indignats? Indignats que ens necessitem junts per arribar a moltes veritats que tants d'altres han acabat callant i que ha estat, és i potser serà el sine qua non de tot el nostre mil·lenni. Indignada parlo, ara que puc i m'esteu escoltant. Això es fa indignar. També fa indignar, no? Ara obrim la foto. Passeig per la història. Cultura, poble, llegenda, costums, retenir, conviure, aprendre, progrés, respectar, no oblidar, no lluitar, no sobreestimar-nos, no desestimar, no perdre, no morir l'intent, terra compartida, tradició, anys que s'amunteguen, projecte de futur, elaboració permanent, no escatimar forces.